partir del 10 de desembre. Quan compris els teus regals de Nadal a les botigues i mercats del barri, te'ls embolicarem amb el nostre paper de regal ecològic. I si compres 3 regals, tindràs un embolcall de roba reciclada, fet per la Fundació Pare Manel i el Centre Especial de Treball Estel Tàpia. Aquest Nadal, compra ben a prop i embolica't amb el barri.